Bé, bon dia a tothom. Realment, quan vam estar treballant amb la gent de l'ACU sobre aquesta jornada i vam pensar una mica des del Departament de Salut què podíem aportar, jo vaig tenir clar des del primer dia que havíem de parlar de la COE. Per què? Perquè alguns de vosaltres que esteu aquí coneixeu bé la COE, altres probablement no tant, però vagi d'entrada, vull dir, la COE, tal com la tenim, tal com la fem i tal com la tenim concebuda, és justament el punt de trobada del Departament de Salut i de les universitats. Jo crec que en aquest sentit és el punt de trobada més evident que hi ha entre departament i universitats, i jo, des de la meva petita posició, sempre abogo perquè això es faci més gran. És a dir, jo crec que hauria de ser no només un punt de trobada, sinó un autèntic leitmotiv a partir del qual el Departament de Salut i les universitats poguessin dialogar. Per què és el punt de trobada? Perquè, com veureu, la COE és una prova, és un examen, amb el qual valorem les competències dels estudiants que estan a punt de ser metges i, per tant, que estan a punt d'entrar en el sistema de salut. I, per tant, al voltant de la COE, la reflexió que hi ha és la definició del perfil professional dels metges, perquè ara estem parlant de metges, dels metges que demà, per entendre'ns, entraran al sistema de salut. Per tant, al departament li interessa això. Lògicament, saber quin és aquest perfil, però li interessa no només saber-ho, sinó en el bon sentit de la paraula, i com de fet deia el conseller en la taula d'entrada, poder influir d'alguna manera o altra, poder influir sobre les universitats perquè definir, o sigui, per perfilar el perfil professional dels metges. I, òbviament, a les universitats els interessa el contacte amb el departament perquè entenem que l'objectiu que té la universitat és formar els millors metges possibles, és a dir, els que s'adaptin i els que són més necessaris pel sistema de salut. D'aquí que la importància que té la COE aquí al mig. Jo us explicaré una mica què és això de la COE, alguns de vosaltres ja ho sabeu i, per tant, les transparències sobre com és la COE les passaré ràpidament. M'interessa sobretot les dues últimes transparències, on faig una sèrie de reflexions, algunes que venen molt a fil del que s'ha dit ara amb aquestes últimes intervencions sobre el tema d'engranatge entre l'estudiant i el MIR, com veureu. Primera, això és un clàssic, els que poc o molt heu estat treballant en educació mèdica doncs coneixeu, d'això que en diem la piràmide de Miller, perquè un senyor americà que es deia Miller la va no descobrir, sinó definir, ens serveix, jo sempre ho dic als alumnes, serveix per contestar quan et pregunten allò de dir, escolta'm, un examen tipus test és un bon examen? Jo sempre dic, depèn, no? Depèn d'on et situïs a la piràmide de Miller. Si tu només vols avaluar els coneixements, un examen tipus test és un bon examen. Sempre parlem d'exàmens ben fets, com tota la vida. Una cosa mal feta mai és bona. Per tant, un examen tipus test ben fet és un bon examen si vols avaluar els coneixements. Amb la COE ens situem al tercer nivell, que és el de demostrar que un ja és capaç de fer de metge, en aquest cas perquè parlem de COE de medicina. Per tant, estem situats en la piràmide de Miller en aquest tercer nivell, tot i que, com explicaré una mica quan entri en el detall de la COE, en realitat, donat que la COE té un component també d'examen escrit, tal com la tenim nosaltres concebuda, estem entre el segon i el tercer, perquè un examen escrit com el que tenim, que està fonamentat al 100% en preguntes sobre vinyetes clíniques, sobre casos clínics, entraria en aquest segon nivell del know-how, del saber com, de poder coordinar coneixements d'alguna manera o altra. El nom de la COE m'imagino que tothom sap de què ve, vol dir Avaluació Clínica Objectiva Estructurada, i és la traducció literal de l'acrònim anglès OSCE, que és com es coneix amb la major part de la literatura que es publica en anglès sobre COE, sobre OSCE. Les característiques, aquest és el nucli. Què és això de la COE? Si ho hagués d'explicar en 2 minuts, doncs és això. Primer, és un examen. Amb la degana de Lleida dèiem, li hauríem de dir examen o no? Jo soc partidari de dir les coses com són. És un examen, no sé, ens podem inventar eufemismes i dir que és una avaluació, que és no sé què, però és un examen. Ella m'ho deia en el sentit de dir, home, és que potser llavors els alumnes ho afrontarien més positivament. No ho sé, poder sí, ajudeu-nos. Vull dir, sí, podem trobar una altra manera de dir-ho, però a mi em sembla que dir les coses pel seu nom d'entrada no està malament. La C és clínica perquè avalua casos clínics. Òbviament, amb les ACOEs és un món, i jo sempre dic que, escolta'm, l'horitzó màxim és la imaginació que un pugui tenir, i per tant podem avaluar moltes altres característiques que no siguin clíniques, però la COE de la que parlo és una COE que avalua
casos clínics. Per tant, és clínica. Objectiva, això és molt important. Objectiva què vol dir? Que davant d'un mateix estímul, del que s'examina, s'obté sempre la mateixa resposta. I això, jo us puc assegurar que nosaltres ho assegurem, això. És a dir, sempre que es pregunta sobre els antecedents familiars d'un cas determinat, sigui qui ho pregunta, la resposta sempre és la mateixa si la pregunta està feta de la mateixa manera. És a dir, que podem assegurar que és una prova que és objectiva. I, òbviament, la EDA estructurada és perquè els que la coneixeu ho sabeu i els que no us ho podeu anar imaginant, requereix una estructura logística molt complexa. Per tant, hi ha una estructuració al darrere que fa que realment hagi de ser d'una manera i no pugui ser d'una altra. És a dir, que quan el dissabte o el diumenge anem a fer la COE, tot ha d'estar molt preparat d'una manera determinada. Si ens falla alguna cosa, tot el que puguem fer aquell dia ens falla. Per tant, és una mica l'explicació del perquè d'aquest acrònim. No pretenc que es llegeixi tot, però sí perquè es vegi una mica quina és la complexitat del que nosaltres en diem la taula d'especificacions, que és el que defineix què avaluem i què no avaluem. Aquí, amb les files, teniu les competències. És a dir, amb la COE nosaltres avaluem competència professional i, per tant, això vol dir que prèviament hem fet un exercici i, en aquest cas, com que estem parlant de COE d'estudiants de Medicina, és un exercici fet amb professors de les facultats de Medicina, hem fet un exercici amb el qual definim quines són les competències que volem avaluar. En aquest moment estem avaluant comunicació, habilitats, exploració física, maneig i judici clínic, activitats preventives, ètico-legal, relacions interprofessionals. Aquestes són les competències que avaluem. I a les columnes teniu els casos que hi ha. Això no és la COE d'aquest any, no sé si no és la de l'any passat, és igual. A la COE, tal com la tenim dissenyada en aquest moment, tenim 14 casos clínics. I no els llegiré tots, perquè podeu més o menys entreveure, són 14 casos clínics diferents, i aleshores veieu que la matriu el que ens dona és com puntuem cada cas i cada competència. Com veieu, la matriu no està tota plena, això està fet expressament, és a dir, no de tots els casos valorem totes les competències i viceversa, sinó que de cada cas, en funció de com és el cas, valorem una sèrie de competències i no unes altres. Bé, com us deia abans, això és el que nosaltres en diem la fase pràctica de la COE, però a la COE nosaltres incorporem també una prova escrita, que és el que veieu a baix. Amb la prova escrita valorem algunes competències, bàsicament és la de maneig i judici clínic, però també alguns aspectes d'alguna altra competència, i aquesta prova escrita que us deia són 150 preguntes amb casos clínics, amb vinyetes clíniques, puntua una tercera part de la prova. Per tant, la part pràctica són 2/3 parts, la part escrita és una tercera part. Hi ha una gran discussió en el món de la gent que ens dediquem a les COE sobre si la COE ha de tenir fase escrita o no. Hi ha partidaris del sí i partidaris del no. Jo no sé si 50-50, però realment n'hi ha molts a favor i molts en contra. Nosaltres, o jo almenys personalment, en soc partidari bàsicament perquè penso que tot i les bondats de la COE, que valora competències i que valora realment aquell tercer nivell de la piràmide, que és com si un estigués fent de metge, i realment això és així, en realitat estem valorant 14 casos i és obvi, tothom ho sap, que a la medicina són bastant més de 14 casos. I algú podria dir, bueno, però jo sí que vinc de l'estadística, algú podria dir, home, escolta'm, però en el fons una prova no deixa de ser una mostra representativa dels coneixements, d'acord, no hi ha cap examen que ho preguntin tot, enlloc seria absolutament impossible. Bé, però tot i així jo crec que 14 casos clínics no és encara una bona mostra representativa dels coneixements de medicina. I aquest és l'argument principal pel qual diem, home, hem de completar, perquè esclar, algú podria dir, podríem fer una COE de 5 dies. Bueno, és obvi que no podem fer una COE de 5 dies i fer allò 100 casos clínics, no podem fer-ho. Més o menys estem en aquests límits. Complementem la COE amb aquest examen tipus test, amb el qual sí que, òbviament, amb 150 preguntes escrites podem tractar moltes altres temàtiques, molts altres tòpics que no surten o que no apareixen en la COE amb la fase pràctica. Aquest és l'argument principal, que repeteixo, no tothom hi està d'acord, però és tal com en aquest moment nosaltres l'estem fent aquí. Això, com que nosaltres quan parlem de COE parlem de rodes, m'agrada aquesta diapositiva, perquè això és una roda. En el fons és el mateix d'abans. Aquí, a cada un d'aquests requadres o d'aquestes inscripcions hi ha un cas. En realitat, la COE té 14 casos clínics, però té 20 estacions. O sigui que els alumnes passen per 20 llocs diferents. Això què vol dir? Que hi ha
és obvi, 6 casos clínics que tenen 2 estacions. Generalment, quan hi ha 2 estacions, vol dir que a la primera estació hi ha un malalt estandarditzat o un malalt simulat que fa de malalt, i a l'estació del costat seguim amb el mateix cas, però fem una sèrie de preguntes, generalment aportant informació addicional, tipus proves de laboratori o radiologia, o el que sigui. Amb el malalt que has vist abans, si ara han passat un mes i tens aquestes proves que no tenies, doncs quin és el diagnòstic diferencial que pots fer, quin és el tractament que faries, etcètera. És a dir, això és diríem, pel que serveix aquest tipus d'estacions complementàries. En línies generals, aquesta nostra COE té, doncs el que us deia, 14 casos, 20 estacions. Tenim 8 pacients estandarditzats, és a dir, que hi ha aquests 8 casos en què els fan actors. Hi ha estacions aquestes complementàries que en diem en general d'informe clínic, que vol dir això, que els hi demanem un cop has visitat el pacient de l'estació anterior i tens la informació addicional, fes-nos un informe clínic. Hi ha 5 estacions en les quals hi ha material de simulació diversos, fer un RCP, etcètera. Aquestes 5 estacions són avaluades per observadors i el temps total, perquè us feu una idea, és mitja jornada. Entre 4 i 5 hores és el temps total que dura la fase pràctica de la COE, perquè la fase escrita és un dia a part de tot això. Bé, com fem les mesures? Entra dintre d'aquell apartat que jo deia de l'objectivitat. Amb totes les estacions en què hi ha actors, la mesura està feta en base a un checklist, és a dir, una llista d'ítems que generalment s'ha d'observar si es fan o no es fan. Generalment són relacionades amb l'anamnesi o amb l'exploració física. El cas de la comunicació, que el valorem sempre que hi ha un actor, el valorem a través d'una escala que tenim molt validada, tipus Likert. No és exactament de Likert, perquè si és de 0 a 10 no és exactament de Likert, però és una escala tipus Likert amb valors de 0 a 10. El cas dels informes clínics els valorem amb paraules clau, és a dir, també és evident, no valorem un informe clínic allò amb una apreciació general de com ha escrit el diagnòstic o com ha fet el tractament, sinó que tenim paraules clau, és a dir, ha de dir exactament això, això i això, per tant vol dir que tindrà aquesta puntuació i no una altra puntuació. I després, en alguns casos també, amb la prova escrita, però també en alguns casos de l'informe clínic, ho valorem amb preguntes de resposta curta o d'elecció múltiple. Bé, alguns resultats que també ens inviten a la reflexió. Primera, no ho volia dir al principi, però també em va bé dir-ho ara. A veure, nosaltres, Departament de Salut, venim organitzant la prova COE des de fa més de 20 anys, aquesta prova COE. A més, fem altres ACOEs per altres professionals o per altres estudiants. Aquesta prova COE la venim fent des de fa més de 20 anys. En aquest moment l'estem fent amb les 4 facultats, diguem-ne, entre cometes, clàssiques o tradicionals de Medicina, perquè ja ho veníem fent així des de fa molts anys, per tant vol dir UB, UAB, Lleida i Reus. La nostra voluntat, clarament, com a departament, és que s'incorporin totes les facultats, però entenem que ni tenim potestat ni tampoc ens sembla la manera d'obligar la gent a fer-ho. En aquest moment, com que aquí hi ha representants de totes, amb l'Albert Balaguer, amb la gent de la UIC, ho hem parlat. De fet, coneixem la COE de la UIC, jo us puc dir que és una COE bastant semblant a la nostra. Els casos són alguns diferents, alguns iguals, però d'estructura és molt semblant a la nostra, però ho hem parlat i nosaltres manifestem aquesta voluntat de que en algun moment, en el temps, doncs també la UIC s'incorpori, o ens incorporem, és a dir, que la UIC en formi part, i també tenim, aquí hi ha també el degà de la Facultat de Girona, també estem en converses amb la Facultat de Medicina de Girona per poder, en algun moment, quan es vagi bé i quan sigui còmode per tothom, doncs que la Universitat de Girona s'incorpori. De fet, aquest any la Universitat de Girona, ells han dissenyat una COE. En aquest moment no sé dir si és molt semblant o no aquesta, però ho sabrem perquè hem quedat que compartirem informació, que és la manera de començar a treballar conjuntament, compartir informació del que vosaltres feu i del que nosaltres fem, i per tant nosaltres com a Departament de Salut aspirem realment a que aquesta COE la passin tots els estudiants de Medicina que acaben, per ser coherents amb el que jo deia al principi, perquè si ens interessa el perfil del metge que demà començarà a treballar, doncs aquest metge, evidentment, es pot haver format a Girona, a la UIC, a la pública, a la privada o allà on sigui.
No podem entrar amb els que venen de fora de Catalunya, això ja seria impossible. Però almenys amb els de Catalunya, el nostre desig com a Departament de Salut és que la COVID la puguem fer per tots. Per tant, aquests són resultats. Nosaltres tenim un pacte intern en què en principi no fem publicitat facultat per facultat de quins són els resultats i per tant aquí he posat ABCD, que són les 4 facultats, no importa quina és quina. Fixeu-vos, destaco 3 coses, perquè de resultats de la COVID n'hi ha molts, com podeu comprendre per competències, veureu alguna mica el tema de les competències. El que és la nota final, això és sempre puntuacions sobre 10, i el que és la nota final, fixeu-vos que entre les 4 facultats oscil·la entre 5,7 i 6,3 de mitjana. Per tant, hi ha petites diferències, però tampoc són grans diferències com perquè algú es pugui estripar les vestidures. Però bé, respectem la confidencialitat, no? La mitjana està amb el 6. I fixeu-vos amb el rang, no? El rang vol dir que hi ha hagut, l'any passat vam examinar 800 alumnes, no? Doncs hi va haver un que va treure un 3,5 i un que va treure un 7,5. Aquest és el rang. Això vol dir que la COVID ens discrimina bastant. De fet, els que sàpiguen una mica d'estadística, si després hi apliqueu la desviació estàndard, veureu que discrimina, però no tant. És a dir, que realment el que vol dir que hi ha alguns, molts en els extrems, però després en la part del mig s'hi concentra bastanta part de la població. He posat aquí el resultat de l'examen escrit perquè crec que aquí no hi deixem de tenir un problema. És a dir, fixeu-vos que l'examen escrit té nota baixa. I intentem que aquesta prova la compartim entre tots i que la fem entre totes les facultats. No és fàcil, no és fàcil fer una prova escrita per les 4 facultats i que les 4 s'hi sentin còmodes. Ells ho saben que jo persegueixo professors de totes les facultats perquè la comparteixin, perquè hi donem entre tots el vistiplau final, però tot i així, el dia que fem la prova, l'examen escrit, sempre hi ha alumnes que diuen ostres, és que jo això no ens ho han explicat a nosaltres. Bé, escolta, no ho sé, què hi farem? Clar, això, quan una facultat fa la pròpia prova és més difícil de que passi, però entre 4, doncs això ens passa. El fet és que la nota és relativament baixa i per tant és un punt d'atenció, simplement. I l'última nota és la diferència, per entendre'ns, el que seria només la nota de la part pràctica, que és una nota que no donem, perquè per nosaltres la nota és la global, que és la primera columna que teniu. Però, lògicament, si traiem aquella tercera part, que és la part escrita, doncs el que seria només la part pràctica tindria una nota superior, com podeu veure. I després aquí tenim una mica el detall per competències. Això són tots, això ja no és per facultat, són els 800 alumnes de l'any passat i, per tant, podem veure que hi ha diferències que són importants. És a dir, que, per exemple, escolta'm, amb el tema de relacions interprofessionals o de prevenció les notes són més baixes, que tenim notes més altes en temes d'habilitats, que en tema d'exploració física continua sent una ventafocs. El tema de l'exploració física és bastant constant al llarg de totes les ACOEs. Surten notes baixes. Baixes comparades a què? Comparades amb les altres. No sé si algú podria dir, un 5,3, doncs pel nivell d'estudiant de medicina pot estar bé, no ho sé, però comparat amb les altres surten notes relativament baixes. Aquest és, alguna part de la meva viatge estadística havia de sortir. Això és la nota final, són els 800, i és perquè es vegi una mica que això és una distribució normal, cosa que, o bastant normal, però com veieu, hi ha uns extrems una mica florits, tant a l'esquerra com a la dreta, que són aquells del rang, i al mig es concentra una bona part. Però diríem que entre el 5 i el 7 hi ha més o menys el 90% de la població d'estudiants, i és una mica la discriminació que dona la nota en aquest moment. I això també és bastant constant, almenys aquests últims anys que ho he anat mirant. I aquí comença una mica temes que ja poden anar més per la reflexió, els aspectes positius. Es tracta d'una prova que simula al màxim la realitat clínica que ha d'afrontar el metge. Jo crec que això realment, anava a dir, ja no és una novetat perquè portem molts anys fent-ho, però sí que per l'estudiant, i abans també ho comentàvem, quan arriba a sisè i fa això, és una novetat en el sentit que no té costum d'haver fet proves d'aquest tipus. Els estudiants s'avaluen, entre cometes, fent de metges, i això els fa sentir més a prop de la professió, i és el que ens diuen els estudiants quan contesten l'enquesta de satisfacció que els fem després, que és que realment es queden parats de veure que realment al final se'ls examina com si estiguessin fent de metges. Lògicament, a partir d'aquí demanen més, i diuen, home, és que això estaria bé haver-ho fet abans. Sí, clar, perquè aleshores tindríem temps de recuperar el que no hem fet prou bé. És un missatge de cara a les facultats. Algunes facultats fan ja
pinitos, mini ACOEs abans, a tercer, a quart i no sé què. Nosaltres no podíem arribar-hi de cap de les maneres, però lògicament és la sensació que molts estudiants es queden, que és dir, home, si ho haguéssim fet un any abans, doncs ens hagués anat millor perquè haguéssim pogut recuperar coses o refer coses que no havíem fet prou bé. Els indicadors psicomètrics de validesa, fiabilitat i generabilització són molt alts amb les ACOEs, ho és amb aquesta i és amb la major part d'ACOEs que es publiquen. La regulació de la complexitat dels casos permet modular el grau de competència que vol exigir. Què vull dir amb això? Vull dir que realment, allò que us deia abans de la imaginació, nosaltres podem fer un cas pensant en com volem que l'estudiant contesti. El cas pot ser, en teoria, el mateix, una persona que li fan mal als genolls. Però jo a aquesta persona que li fan mal als genolls li puc dir, escolta, si no et pregunta 3 vegades quin tipus de dolor tens, tu no contestis. Per què? Doncs perquè vull fer un cas d'una persona que és resistent a comunicar-se. Per exemple, ara se m'ha acudit aquest exemple. Això ho podem fer, ho podem modular. El gran avantatge pedagògic de l'ACOE és que podem fer aquest tipus de modulació. La podem fer, si voleu, més fàcil o més difícil en funció de les persones que s'han d'examinar. I el que us deia, l'horitzó és la pròpia imaginació, perquè podem avaluar situacions, aquestes que us he explicat són molt clàssiques i són casos clínics molt clàssics, però nosaltres hem fet ACOEs per residents i hem fet ACOEs per professionals en què valorem situacions molt diferents d'aquestes. Alguns reptes per futur que, com us deia, plantegen alguna de les preguntes i de les qüestions que han sortit abans. El que us deia, l'ACOE és el punt de trobada entre el sistema universitari i el sistema sanitari i això hauríem de madurar-ho més. És a dir, hauríem de passar de punt de trobada a leitmotiv, que jo digui. És a dir, escolta'm, al voltant de l'ACOE hauríem d'estar asseguts uns quants, molt temps, no només per fer l'ACOE, sinó per pensar què se'n deriva de l'ACOE abans i després. Per definir conjuntament el perfil competencial del metge. Això té a veure una mica el que deia abans. Definir-ho conjuntament, universitats i Departament de Salut. Adaptar els currícula i els plans d'estudis al perfil definit, això és el que li interessa a la universitat. Entenc que la universitat de l'ACOE, dels resultats de l'ACOE n'hauria de treure això, és a dir, adaptar els seus plans d'estudis en aquest perfil que hem definit. Treure tot el profit possible de les competències dels nous metges, això és el que des del Departament de Salut hauríem de fer, és a dir, un cop sabem quines competències tenen, millors o pitjors, treure'n tot el profit que en puguem treure d'aquestes competències. I després jo aquí poso establir una prova de competències com a filtre de l'accés de residència, que és una mica el tema que parlàvem abans. Això, els que em coneixeu a mi, sabeu que jo no em canso de dir-ho en molts dels foros i per tant avui també ho torno a dir. Nosaltres, des del Departament de Salut, sempre hem pensat que, primera, l'examen MIR no és adequat, com dèiem abans. De fet, la llei d'ordenació de les professions sanitàries, 2003, ha passat temps, ja estableix que la prova MIR ha de ser una prova de competències. No diu que hagi de ser una COE, però diu que ha de ser una prova de competències. No s'ha fet mai. O sigui, el Ministeri, diríem, en aquest sentit, ha incomplert això. Nosaltres creiem que la prova MIR hauria de tendir a ser una prova d'aquest tipus, no dic que sigui exactament com aquesta, però hauria de tendir a ser una prova d'aquest tipus, i nosaltres aboguem, en certa mesura, per un canvi en el sistema entre grau i postgrau, que ja entenem que és fàcil de dir, molt difícil de fer i que és molt agosarat el dir-ho, però que com més hi pensem, més creiem que és encertat, que seria establir un últim curs de medicina que sigui realment rotatori al 100%, ara tenim una mica de tot, tenim rotatoris al 70-80%, alguns ja ho fan al 100%, és a dir, un últim curs de medicina que sigui rotatori i que, per tant, sigui al màxim de semblant al R1, per entendre'ns. Jo, de fet, això li dic a l'R0. Seria el primer any, entre cometes, tot això, el primer any de la troncalitat, de la denostada i famosa troncalitat. És a dir, si aconseguíssim que l'últim any de residència a totes les facultats, d'estudis de medicina, a totes les facultats fos un any de fer realment un rotatori i que, per tant, sigui només pràctic, i després, a l'acabar aquest any, féssim una prova tipus ACOE, que filtrés, aquesta prova o hauria de ser directament la prova MIR, hauria de servir com a part important de la prova MIR, que és el que la llei d'ordenació de les professions sanitàries reclama i demana. Per tant,
nosaltres apostem per aquest model, tot i que ja sabem que això és una mica predicant al desert, però ens sembla que de cara al futur les coses haurien d'intentar veure-les d'aquesta forma. I res, finalment jo només volia acabar recordant dues persones que alguns d'aquí coneixeu. El primer, Ron Harding, que és la persona que va publicar als anys 71-72, si no me'n recordo malament, per primera vegada sobre les ACOE, diríem degà de la Facultat de Medicina de Dundee, a Escòcia, i és, per tant, la persona que va iniciar tota l'aventura aquesta de les ACOE. Jo crec que amb ell li devem molt. I després, Miriam Freeman, que alguns d'aquí la coneixem bé, va ser la persona que més ens va ensenyar a nosaltres, a la gent del Departament de Salut, de l'antic Institut d'Estudis de la Salut, com fer i com no fer i com fer bé una ACOE. Malauradament ens va deixar justament a Barcelona l'any 2004, però jo no volia plegar sense deixar un record també per ella. Moltes gràcies.